Miguel Gracia Moreno. Por imperativo legal, prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de concejal del Ayuntamiento de Lloret de Mar, con lealtad al Rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como las que comporta el Estatuto de Autonomía de Cataluña. Además, luchar por la instauración de la Tercera República y por ser la voz de los trabajadores en el Ayuntamiento. ¡Viva la República! Javier Rodríguez Pacios. Por imperativo legal, prometo per la meva consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Lloret de Mar, amb lleialtat al Rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat, així com les com comporta l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Té la paraula el senyor Xavier Rodríguez Pacios, d'Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa. Gràcies. Bon dia a tots i a totes, els que esteu presents aquí a la sala i els que ens estan escoltant a través del mitjà municipal Ràdio Lloret. Vull agrair la feina que han fet els funcionaris d'aquesta casa perquè avui, si tot això és possible, és gràcies a aquests treballadors que han vingut a preparar tot aquest tinglado. Alcalde, ja t'és la primera comanda nostra, que el proper ple d'investidura sigui al Teatre Municipal i no aquí, perquè estem molt apretats. Vull agrair a tots els nostres votants el seu recolzament, a tots els companys de la coalició d'Iniciativa Esquerra Unida la feina realitzada en els últims 4 anys, però especialment durant la campanya electoral. També vull agrair als que van anar a votar a la formació que sigui, però als que no van anar a votar també gràcies, perquè això ens té que fer reflexionar de l'alta abstenció que tenim a Lloret de Mar. Vull recordar també a tots els regidors i la regidora que abans m'han precedit, el company Germinal Ros, regidor per el Partit Socialista Unificat de Catalunya, a Rosa Maria Santamaria i a Toni García. També vull recordar avui tots els moviments socials que hi ha hagut en els últims 4 anys a Lloret de Mar. Moviments en defensa de l'educació pública, defensa de la sanitat pública i especialment en contra del tancament de les urgències a Lloret de Mar. I també en contra del tancament del CAP de Fanals i per la recuperació dels serveis a l'Hospital Comarcal de Blanes. També totes les mobilitzacions dels treballadors i treballadores, especialment de l'hostaleria, i recordar també el paper fonamental que fan els sindicats de classe, Comissions Obreres i UGT, entre altres. I també el moviment antidesnonaments. I també vull mencionar tots els treballadors i treballadores que s'han mobilitzat per la defensa dels seus llocs de feina, dels seus drets i dels seus salaris, treballadors de la JUPSA i de l'Hospital Municipal. I també a un moviment emergent que són les Kellys, les que limpien els hoteles, una professió molt oblidada i que cal realçar, que per la seva feina no tindran els hotels que tenen en aquests moments. Són dones, són treballadores i cal que fem un homenatge a aquesta gent que sense elles els hotels no serien el que són. A tots aquests moviments, gràcies per fer visible els problemes que ens ha portat la crisi del capitalisme, per col·laborar i haver deixat que nosaltres col·laboréssim en ells. La lluita continua al carrer i nosaltres estarem presents. Vull també felicitar el resto dels regidors i els grups municipals perquè estan aquí i perquè la població ha confiat en ells. Alcalde, Jaume, felicitats. Has estat escollit democràticament. Y voy a decirte que nos encontrarás a tu lado en la defensa de los derechos de los trabajadores, en la defensa de los servicios sanitarios en Lloret de Mar, en la defensa de una educación pública, laica y de calidad, en la defensa por una vivienda, en la defensa de un empleo digno y con salario digno y en la lucha contra la corrupción. En definitiva, nos encontrarás a tu lado en la defensa de una vida digna para las personas de Lloret de Mar. También nos encontrarás a tu lado para construir un ayuntamiento con paredes de cristal, un ayuntamiento más transparente y, cómo no, para canalizar el deseo de las personas de Lloret
de participar activamente en la vida institucional. Nuestro grupo, nuestra coalición, seguiremos trabajando en la misma línea que en estos últimos 4 años, barrio a barrio, urbanización a urbanización, asociación a asociación y persona a persona, para recabar sus inquietudes y problemas, para acercar la vida política a los barrios, las urbanizaciones y a las personas y trasladarlas a este ayuntamiento. Lo que sí te puedo asegurar, alcalde, Jaume, y al resto de las formaciones políticas, que ahora, siendo 2 concejales, no haremos cada uno la mitad del trabajo que hemos venido haciendo. Os puedo asegurar que haremos el doble de trabajo, el doble de mociones, el doble de preguntas, el doble de enmiendas, el doble de propuestas e iniciativas, porque entendemos la política como un servicio público y de defensa de los intereses de la mayoría, que no son otros que la clase obrera. Para acabar, queremos hacer nuestras las palabras de Pablo Iglesias Pose, el abuelo, el fundador del Partido Socialista Obrero Español, en su toma de posesión como concejal en el Ayuntamiento de Madrid allá por el año 1905 y que tienen plena vigencia hoy en día. Decía Pablo el abuelo decía en aquel momento: tenemos un doble deber que cumplir. Como representantes legales del pueblo hemos de velar por los intereses de todos. Como representantes, de hecho, de los obreros, hemos de mirar por los intereses de estos. Nuestra acción nos creará enemigos, no nos importa. Merecer el odio de los que envenenan al pueblo, de los que le roban, de los que le toman como cosa explotable, será para nosotros una honra. Seremos los voceros de los obreros en el ayuntamiento. Gracias y visca Lloret.